a punt perquè amb els únics vots del Partit Popular d'Alberto Fabra les Corts donen llum verd al Consell perquè tanque definitivament Ràdio Televisió Valenciana, la de tots vostès. Així posaran fi a 24 anys d'història els vots del PP contra els de tota l'oposició. Un debat intens on el PP ha reiterat els arguments que han repetit des que van anunciar el tancament d'esta casa. No queda una altra alternativa per a poder garantir l'estat de benestar. L'oposició, en bloc, els ha acusat d'enganyar els ciutadans, d'atacar l'autogovern i ha anunciat accions judicials per a demanar responsabilitats per esta drástica decisió. Es una decisión muy difícil porque al final estas decisiones afectan a personas. Hola, molt bon dia a tots i benvinguts a Notícies 9. És dimecres 27 de novembre de 2013, una data que quedarà gravada en la història de la comunitat valenciana. Sí, per descomptat, un dia trist, sobretot per a milions de valencians. Es quedarien sense l'única ràdio i televisió en la nostra llengua que arriba a tot el territori. I trist també, per descomptat, per als treballadors d'esta casa. Un grup d'ells s'ha concentrat a la porta de les Corts per a mostrar el seu rebuig al tancament de Ràdio Televisió Valenciana. Dins, el grup popular ha marcat l'estratègia en una reunió prèvia. Cap aplaudiment en les seues intervencions i cap dissensió, tampoc en principi, entre els diputats imputats. La decisió del govern valencià tornaria a ser rebutjada des de diferents sectors empresarials, econòmics i socials. Tancar Ràdio Televisió Valenciana no li serà de bades al govern valencià ni per extensió a les butxaques de tots els ciutadans valencians. Apagar l'ens públic tindrà un cost directe que es calcula entre 120 i 130 milions d'euros. Ahí s'inclouen 88 milions d'indemnitzacions als treballadors, 15 milions de drets d'emissions firmats fins a l'any 2020 o el lloguer del centre de producció d'Alacant fins a l'any 2035. Els costos indirectes són més difícils de quantificar, però suposen la pèrdua de 4.600 llocs de treball de l'audiovisual valencià o la cessió del mercat publicitari que perdria RTBB a altres mitjans de comunicació. Acabem. És 27 de novembre de 2013, un dia que escriu una pàgina en la història de valencians, alacantins i castellonencs. El Partit Popular ha aprovat a les Corts el tancament de Ràdio Televisió Valenciana. S'apaga la veu i l'aparador que des de fa 24 anys la comunitat valenciana té a través d'esta casa. Ens n'anem. No sabem si demà, després demà o d'ací a uns dies. Des d'ací, creiem i defenem una ràdio i una televisió autonòmiques. Personalment, me'n vaig orgullosa d'haver treballat a Ràdio Televisió Valenciana. Ha sigut un plaer. Només desitjar-los a tots, als meus companys, als que estan veient-nos en aquest moment i als que no ens veuen, a tots, bona sort i fins a sempre. Ara, a continuació, la previsió de l'oratge, com sempre, i nosaltres procurarem tornar demà fins que ens deixen per a contar-los què passa pel món i en valencià, per descomptat. Personalment, només em naix agraïment a vostès i a tots els companys. Estes són les notícies d'este 27 de novembre, una data que quedarà gravada en la història dels valencians. El govern valencià s'ha reunit de manera urgent i extraordinària este dijous per anomenar els 3 liquidadors de Ràdio Televisió Valenciana i destituir tots els membres del Consell d'Administració. Antonio Hervás, Carlos Cervantes i Pau Pérez, els que havien de liquidar l'antiga RTBB, s'encarregaran ara també de liquidar la nova empresa. Així les coses, en qualsevol moment, vostès es poden quedar sense rebre el senyal d'esta, la seva televisió, la televisió dels valencians. Bé, sembla que han tallat ja l'emissió de la ràdio, que en estos moments en comuniquen els companys des de control que estem emetent ja per internet.
Bona nit a tots. No sabíem ni com ni quan volien apagar la senyal de la ràdio i la televisió dels valencians, però sembla que ja ha començat esta operació i de nit. Estem oferint-los ara, estan veient vostès, imatges en estos moments que no estan deixant entrar els treballadors d'esta casa. No estan deixant-los entrar. I no sabem qui ha donat l'ordre de que no puguen entrar, perquè, com diguem, el director general d'esta cadena ha sigut cessat, els consellers del Consell d'Administració han sigut cessats, i ahir poden veure els companys, poden veure darrere d'eixa reixa per on normalment i en total normalitat entrem, com dic, així a treballar als estudis de Burjassot. Però han tancat, és que no poden entrar, però si nosaltres tinguérem que acabar la feina i anar-nos-en, tampoc es deixarien eixir. No sé què va passar esta nit, el cas és que està sent una nit estranya, però tinc que dir-los que em dona molta satisfacció, si es pot dir així, veure que els companys estan ahí fora, i estan ahí fora perquè volen donar-los informació a vostès, que són els que estan darrere en sa casa i veient què està passant. Dir-te que anem a connectar en estos moments en l'exterior de nou, d'ací de Burjassot, perquè tenim a Gerard Martí, que té testimonis de gent que ha vingut a donar-nos suport. Tenim a Gerard Martí. Gerard, bona nit, si ho podem dir així. Bueno, esta és la garita d'entrada al Centre de Produccions i Programes de Burjassot. Nosaltres estem dins, però des de fa aproximadament una hora la porta està tancada, no deixen entrar els nostres companys, els poden veure així mateix, darrere de la tanca, els seus cotxes també. A banda tenim altres companys que tenen els cotxes dins del pàrquing i que tampoc poden eixir a l'exterior encara que voldrien. A veure, per exemple, Fèlix, com va això? Jo sóc un treballador d'esta casa i vull entrar a treballar. Vull entrar al meu lloc de treball abans que me'l tanquen. Sense raó. No me deixen entrar al meu lloc de treball. Soc treballador d'esta casa. Per què? Ningú ens contesta. Ningú ens dona ninguna raó. La policia ens manté tancats en el carrer com si fórem lladres. Els lladres estan en un altre lloc. Sí, esta és la situació. Avui, cada un, conforme ha acabat el seu horari de treball, se n'ha anat a casa, s'ha produït aquest ple del Consell d'Urgència, han aprovat aquest decret també esta nit per mètode d'urgència per a suprimir la programació, l'emissió i liquidar esta empresa, i la veritat és que així tenen els altres companys. Com que se trata d'una situació que no poden explicar, pues prefereixen amagar-se, òbviament. Senyor Joan Lerma, estem escoltant en estos moments aplaudiments en l'estudi perquè estem veient imatges que han aconseguit obrir la tanca que no deixava accedir als treballadors a aquesta empresa. I estan en estos moments entrant els treballadors, imatges de com entren els treballadors en estos moments així, a Televisió Valenciana. Com dic, no era incomprensible, fa molt de fred, hi ha 2 o 3 graus a les portes d'ací dels estudis de Burjassot. Ahí lo veremos. Ahí lo esperamos. Y ahora verán los compañeros, em diuen que han taponat la entrada a la policía. ¿Nos pueden tirar un bar, por favor? Nosotros le hemos dejado pasar a usted. Perdone, pero tenim tot el dret del món. Tenim tot el dret del món a saber on van. Por favor, que nos dejen hacer. Nuestros compañeros que super... Clar que poden passar. ¿Puede explicar, por favor, qué es lo que van a hacer? Intentar entrar. ¿A qué? ¿Para qué? Por favor. Ahí hi ha material sensible, Son les 2:37 de la matinada. On van, per favor? On van, per favor? ¿Nos pueden explicar on van? ¿Dónde vas si no? ¿Dónde vas a treballar? Bona nit. Avui és dia 29 de novembre de l'any 2013. Estem la ràdio i la televisió units com germans fent una programació que no sabem ben bé com anomenar-la. El que sí que volem és estar amb tots vosaltres, amb tots vostès, els ciutadans, la societat valenciana, el nostre poble, fins que s'apaga el senyal. Ja s'ha intentat en diverses ocasions. Han vingut 2 dels liquidadors al control central, els nostres companys han taponat la porta i fins ara no ho han aconseguit. Vull saludar també a banda de tot el poble valencià, a tot el poble català. Gràcies als companys de TV3 que estan emetent a través del 324 en directe, estan emetent el nostre senyal. Per tant, Catalunya i el País Valencià o la Comunitat Valenciana, com vulgueu anomenar-ho, també som germans esta nit, són germans de cultura, són germans geogràficament, són germans de llengua. És un fet inèdit.
que són molt a tot el importants. teixit econòmic afecta. En qualsevol cas, crec que ha arribat el moment de fer-los arribar un testimoni que ens pareix important, és el de l'operari que ha enviat a esta casa a intentar tallar l'emissió de Televisió Valenciana. Anem a escoltar què els ha dit als nostres companys. ¿A on? Veure, vini, Luis. Però grava, Luis, ¿vale? Què n'hi ha, Ricard? Hola, què tal? Són vostès els tècnics que venen a tallar la tele? Ve vostè a tallar la tele? Qui és vostè? Que no coneguem. Jo porto 21 anys en Canal 9. Jo sóc d'una empresa i m'han portat així, jo no sé el que... Després ja veurem el que fem. Però qui l'ha portat a vostè, sí? Uns senyors que no estan en aquest moment. Però a quina faena venen a fer? Vostè és tècnic en què? No sé, expliquem-ho. Home, però per a que ho sàpien tots, per també estar informats un poc i saber què va passar així. Esta cuestión no depèn de mi. Tu saps que això no depèn de mi, depèn d'altres instàncies. O sigui, però tu eres tècnic. Eres tècnic que saps de connexions i coses d'estes o què? Sí. Bueno, jo faig una faena. Ja, bueno, però t'han encarregat una faena un poc lletja, no? Que es vindré a pagar la tele o què? És aquesta faena la que t'han encomanat? Quan la puc fer ja després parlarem. Por favor, ¿pueden dejarle tranquilo? Bueno, el hombre estamos hablando sin ningún problema, ¿verdad? ¿No? ¿Hay algún problema? ¿Me puede atender un momento? Sí, claro. Bueno, ¿esta persona es la que ve a tancar la tele? No lo sé. Ah, vostè tampoc ho sap? Anem per allí. Bueno, anem un poc darrere de vostès. ¿Me quiere dejar tranquilo? Sí, home, sí, vaja, si jo no li molesta. Estem així, no es preocupe. No fem mal a ningú. Bueno, aquesta és la situació que tenim ara mateix així. Això és un altre dels calls que tenim a la televisió. Anem a parar un poc l'orella per si sentim alguna cosa. Bueno, és el secretisme total que tenim així en Canal 9, un secretisme absolut. No podem saber els treballadors què va passar així, ni els polítics ens ho han volgut dir. El govern del Partit Popular ha amagat en tot moment el que anava a fer, ha dit que no tenien una fulla de ruta, no ens l'ha explicat i així tenim una mostra més. Així tenim un policia amagant al senyor que presumiblement és el tècnic que ve així a tancar l'emissió i que no n'hi ha manera de saber què va passar així. Esta és la situació, ara ens tanquen la porta, el tècnic en l'han deixat ahí dins i bueno, el tenen ahí custodiat a la persona. Clar, tenen por de que ens pugui contar a nosaltres algun detall del que es va fer així. I nada, si tenim a este senyor tocant per telèfon a alguna persona per dir-li que ja té el tècnic controlat i que no el va molestar ningú. Així és la situació que estem vivint en Canal 9 quan són les 3:30 del matí. Així estem esperant-lo a vostè. Ricard! I esa cinta, Nutella. Era la manera amable en què el nostre company Gerard Martí... Tragicòmica, perquè el pobre feia el que podia, però el cas és que no rebia cap resposta. La situació és de tragèdia i de comèdia al mateix temps. Una muntanya russa d'emocions en qualsevol cas. De la mateixa manera que tenim un programa improvisat, també tenim així un públic magnífic improvisat. Crec que hi ha estudiants de periodisme per ahir, se m'antuixa, si no m'equivoque, els estudiants de periodisme estava previst que s'incorporaren, si no m'equivoque, a fer pràctiques en una beca i han vingut, pobres, també perquè precisament el dia que havien d'incorporar-se se va anunciar el tancament d'esta casa. Jo sóc diputat autonòmic des de... Quant de temps fa ja? 2 anys, una cosa així. 2 anys i mig. 2 anys. Fa 2 anys que sóc diputat autonòmic. Bueno, pues esta és la primera vegada que entre en esta casa i m'assec en un lloc en el que un ciutadà pugui escoltar el que jo dic. És la primera vegada. És que això, Josep, hauria de ser normal. Sí, però lo millor ve... No, però espera, que lo millor ve ara. Aquesta és la primera vegada que ho faig. He entrat per una finestra a aquest edifici. No és broma. No és una metàfora, no és un tal... He entrat físicament per una finestra. I molts altres companys també. I molts altres companys. Marga també. Els representants dels ciutadans, per a poder expressar la nostra opinió en una nit tan dramàtica com aquesta, la policia, els guàrdies de seguretat estaven impedint-nos l'accés i hem entrat per una finestra, com eixien els guàrdies civils de les Corts el 23F. I tu eres gran, eh? Imagina jo entrar per una finestra. Que trist. Perdona que te talle. Sí, tant. Perdona que te talle, però estan dient-me en estos moments que Gerard Martí està fora d'esta casa
en la persona que va ser l'encarregat d'executar l'ordre de tancar esta casa. La persona que ha de pagar esta casa, la persona que va estirar del cable. Genar, bona nit. Així estem seguint el programa en directe que estem fent durant totes aquestes hores, ja des de fa moltes. Estem esperant que arribi aquesta ordre judicial, que està esperant l'home que està així darrere d'esta porta, en esta sala, que és l'espera d'actuants. Si no fora perquè la situació és tràgica i realment trista, la veritat és que seria per a riure's. L'actuant, sabem ja moltes dades d'ell, la veritat és que estan corrent en les xarxes socials. Aquest home que ha vingut així a tallar la missió, resulta que li diuen Paco Signes, és un veí de Gata, fins i tot sabem el seu malnom, li diuen Paco Telefunken. És un home que es dedica a apanyar teles i que ha vingut en companyia del seu nebot, que li diuen Pepe. Aquest home està així dins, darrere d'esta porta, aproximadament podem dir ja que des de fa una hora i mitja, en companyia d'ells hi ha un policia que, que si obrim la porta, com podeu comprovar, no hi ha manera de poder parlar ni en ell ni en Paco Telefunken. La veritat és que així continuem a l'espera per veure què passa, per veure quan arriba aquesta ordre judicial i per veure com es produeix esta eixida, veure en quin humor i de quina manera, i no sé, veure si aquest home té clares les conseqüències del que va fer. Estarem així esperant que isca per fer-li tota una sèrie de preguntes. Així continuem a l'espera. Passen ara 5 o 6 minuts de les 6:30. Tots els informatius d'Espanya, de tot l'estat espanyol, estan obrint i estan en estos moments contant el que està passant a València, a la comunitat valenciana, al País Valencià. Estan dient i contant com i de quina manera Ahí estem de fet, el canal 24 hores, les imatges de la televisió... Ahí el tenen. Estem imatges de 24 hores de l'Espanyol, efectivament. Estem mostrant a tot l'estat el que està passant i una volta més nosaltres l'única cosa que fem és treballar. Anem a eixir a l'exterior perquè anem a veure imatges en aquests moments de com es fa de dia així a Burjassot. Són les 7:40. A la que ha sigut fins ara, fins a aquest moment que estem en directe, la nostra casa de treball dels últims 24 anys. Hem vist una companya que ha fet moltes hores així en nosaltres, que ens hem alçat molt de matí per a vindre a contar les primeres notícies, perquè si vostès les veien en Telecinco o en Antena 3, les veien en castellà, i així les veiem en valencià. Ahí està Rafa Molés de nou. Rafa, bon dia, sense fer de dia. Sense fer de dia, sí. A les 12 de la nit era fosc, quan vam arribar així tots a treballar, quan vosaltres estàveu ja ahí dins, i va ser l'hora, a les 12 de la nit, quan ens enteràvem que els nostres companys de Ràdio 9 se quedaven en la boca, en la paraula, perquè els havien tallat la connexió i deixaven, se quedaven muts. Ràdio 9 es quedava muda. Bé, així s'ha fet de dia. És 29 de novembre i és el dia en què estem esperant a que tallen les connexions de Canal 9. Hem aguantat tota la nit, és veritat. Pensàvem que a les 12 era qüestió d'hores i sense fer de dia. Hem aguantat gràcies al treball de tots els companys de Ràdio Televisió Valenciana que estan així. Companys, molts d'ells que no poden entrar. Tenim a un company, García de Vies, t'han deixat entrar en aquest moment, però no ha sigut fàcil. No ha sigut fàcil, portem hores així. 25 anys, una oposició a l'administració pública publicada en el Diari Oficial de la Generalitat i mos tiren una patada en un email, en l'email corporatiu, sense avisar, i s'hem enterat a les 7 del matí, a les 6 del matí, hem vengut, no ens deixen entrar, aquests homes estan treballant, i en fi, a veure quan tenim una dreta en condicions, una dreta democràtica i no este franquisme sociològic. Torneu-los a votar i vos passar després a vosaltres, a tots vosaltres. Resulta que este mitjà, que és el seu, està en les seues mans i vostès eren els propietaris i per tant poden decidir el rumb que pren esta empresa. Bé, això era fins avui. Possiblement, a partir d'ara, ja mai podran decidir el rumb que té qualsevol mitjà de comunicació en la seva terra. I, per supost, i gràcies als companys que van a seguir informant des d'altres mitjans de comunicació, cap d'ells ho farà en valencià. Estem esperant a que arriben treballadors, perquè molts dels nostres companys estaven arribant així. És una situació molt complexa, estem mirant per les finestres, estem veient els companys que esteu en la redacció treballant, els que sabem que esteu en el corredor esperant, i aquest corredor de la mort, mai millor dit, és un poc de pel·lícula, però mira, allí vos veiem
vos agraïm que estigueu ahí. Nosaltres, de veritat, estem connectats a vosaltres per un cable roig, que m'agradaria que es veig que era, perquè és el cable que ens unís en l'exterior en aquest moment, un cable que es va tirar des de l'estudi 3 de Canal 9 així al carrer, i és l'únic que ens manté units al carrer. Vos assegurem que els valencians s'han despertat. Els cotxes estan circulant, tenim així a la Universitat de València, tenim la Fira de València, suposem que molta gent estarà descobrint en aquests moments que la seva televisió ha estat a punt d'apagar-se, perquè no s'ha apagat encara, perquè hem estat tota la nit treballant per a que això no passara. Que el poble valencià decidís que si vol o no vol tancar esta casa, que per això la paga. Anem a... Per a que la gent pugui situar-se i veient el que està passant així tota esta nit, són moltes hores de televisió en directe i no estem cansats, la veritat. Ojalà puguem estar 12 hores més així seguides. Sí que estem cansats. Però bé, anem a tirar avant conforme puguem, perquè hem de contar-los. I aquestes dues persones, per als que estiguen despertant-se ara en sa casa, dues persones que no han pogut ser identificades com a treballadors d'esta casa de Ràdio Televisió Valenciana, que se n'anaven, que han dit, vostès qui són, què fan així? Nosaltres som treballadors d'esta casa, ens han ensenyat la targeta i no sabíem qui era. Pues estos que han sigut atesos per els membres del comitè d'empresa, han pegat mitja volta i se n'han anat, com vostès han vist. Alguns dels treballadors que han estat durant tota la nit als corredors de la casa, als exteriors del control central, se n'han anat darrere, exigint-los que s'identificaren. Cada un a què ve esta casa? La casa és dels valencians. Amb tot el respecte, però així ninguna persona que... I tenim encara més imatges, no?, que mostrar-nos del que fins ara ha sigut l'intent més directe de tancar ja les emissions de Televisió Valenciana. Són imatges gravades des de l'interior del control central. Veiem com dues persones que ja hem deixat clar que no han pogut ser identificades com a treballadors d'esta casa accedissin al control en lloc des d'on es coordinen totes les senyals, però en veure's obligats a identificar-se opten per anar-se'n. Hola. ¿Qué es usted? ¿Y tú quién eres? Yo trabajador. No, trabajadores de esta casa. Todos Nosotros somos trabajadores de esta casa. Yo trabajé per una altra empresa. Pequeña empresa. Pequeña empresa. Identifíquese. No, com que no? Com que no? A nosaltres no han tingut una hora per entrar a la nostra casa. Vostè com entra aquí? Vostè com entra aquí? Isca, acá fora. Fora sí, vamos a este también. Este es un secreto. Sacarlo de aquí. Lejos, que dan miedo, lejos. Están todas, en todas las manifestaciones mirándonos. Soy falso faena. Vale, ya cada uno nos explica su truco. A casa, hombre. Están informando de que... A les portes de control central... Perdó, però és que és surrealista. És molt surrealista. Estem intentant contar-los el que ha estat passant així esta nit i és absolutament lamentable. I de dir que ningú pagarà l'errada, vostès sabran el que fan. I si no ho saben, pues ja s'enteraran. Bé, anem a parlar ara, anem a oferir-los ara les imatges dels policies. Els policies que estan entrant per apagar la televisió. Endavant. És que no m'ho sent. Endavant, Rafa, endavant. Els de la Generalitat entren en aquest moment per la porta principal de Canal 9. Han vingut fins a la porta, se l'han trobat tancada, ells mateixos l'havien tancada anteriorment. Fins a l'últim moment, surrealista total. Això no és l'intermedio, això és la realitat. Un segon, no passa res. Estem esperant, és una nit un poquet així. Ja és un dia, ja és de matí. Una nit. Estem així, això va tot conforme va, però nosaltres l'únic interès que tenim és que no ens apaguen la televisió. Ara sí, anem a veure aquestes imatges. Aquestes imatges d'aixos 12 policies. I què els diuen? La Bíblia? És un versículo que lo tienes. Però ho fan tota porta tancada, com totes les voltes que els hem vist.
Ahí dins estan, a veure en què pot eixir. Ahí dins està bé. Aquesta habitació que vostès han vist ahir és una habitació on els que hem treballat així i hem fet programes, ahir venen els convidats, ve gent com vostè que està a casa, quan l'entrevistem perquè va fer una demostració del que siga. Ahir és on vostès es queden. Ahir està Paco Telefunken, que és el veí de Gata de Gorgos que ve a desconnectar la televisió dels valencians. Doña María Dolores de Tinc que Cospedal. tallar-te perquè estàvem parlant de Beatriz Garrote, de la vicepresidenta. És que tinc que tallar-te perquè la té el company en la reixa i no la deixen entrar. No, clar que no la deixen entrar. No la deixen entrar. Està Beatriz Garrote en el company Rafa Molés. Rafa, endavant. Bon dia, bon dia, bon dia. Bon dia de nou, i així estem, a la reixa que ens separa del carrer, en una situació simbòlica. Tenim així a Beatriz Garrote, representant de les víctimes d'aquell tràgic accident del metro, i símbol també, possiblement, d'un dels factors que ha provocat la debacle d'esta empresa, la falta de credibilitat per part dels ciutadans en aquesta empresa gràcies a accions de silenciament del que estava passant. Just el dia en què Beatriz Garrote venia a Televisió Valenciana a parlar, en la tertúlia del Bon Dia, s'ha tingut que quedar al carrer. Just el dia en què aquesta realitat en la que silenciaven el vostre dolor de les víctimes durant molt de temps, heu sigut un símbol de lo pitjor, i el dia que podíeu entrar se mos calla la veu a tots i no te deixen entrar. Beatriz, moltes gràcies per atendre'ns, encara que siga en una reixa per al mig. Sí, la verdad es que, bueno, ayer cuando me llamaron para que viniera, me hizo mucha ilusión porque estar dentro en el plató de Canal Nou era para nosotros una asignatura pendiente. Lo habíamos pedido incluso a través de los partidos políticos en el Consejo de Administración de Canal Nou, que se hiciera un programa sobre este tema, que se nos diera voz. Y justo hoy, pues no sé, hacerlo a través de las rejas como si fuéramos unos delincuentes es bastante, no sé, es bastante, no sé, muy triste y muy doloroso para nosotros. Y bueno, quería contar cómo sentimos esa declaración que hicisteis hace unos días sobre cómo se había callado el tema del metro. La verdad es que fue muy alucinante, fue muy emocionante. Recuerdo los mensajes de muchos compañeros decir que bueno, por fin, jamás creí que iba a oír estas declaraciones en Canal Nou. Estaban muy emocionados y muy felices, por fin, con esa compensación. También hubo una parte de quizá ahora es demasiado tarde, ¿no? Yo creo que fueron dos sentimientos que sentimos todos y que es reflejo también de lo que está sintiendo el resto de la sociedad en estos días. Beatriz, perdona perquè crec que et deixen entrar, és així? I m'agradaria acompanyar-te i convidar-te a la nostra casa i passar a l'estudi on estan els altres companys treballant. Per favor, si podeu obrir la porta. Entrem per ahí. Seguim, i la veritat és que la situació ens entristia especialment. Ella dia que estava trista per la situació que estàvem vivint. Els hem de dir que nosaltres també, com a professionals d'esta casa, que sempre hem estat preocupats per aquelles coses que o no es deixaven dir o no es diuen com tocava, la tristesa era doble, i quan ens hem trobat l'un a cada costat de la reixa ha sigut especialment trist, just en este dia en què podia entrar. I, per supost, volem, per favor, Beatriz, benvinguda a Radio Televisió Valenciana. Gràcies. Al lloc on hauries d'haver entrat fa molt de temps. Bueno, és el dia, segurament no és el millor dia, però és aixina. 24 anys que ha estat així per escoltar-vos a vosaltres, als ciutadans. Si te fixes en l'edifici, és un edifici en un gran arc, que és una gran porta per a que entraren tots. Ens alegra molt que estigués així i que aprofites, perquè potser estem en les últimes hores per a que ens expliques el que va passar i el que sentiu les víctimes. Avui teniu veu, potser per unes hores. Molt bé, bueno, pues la verdad es que pido disculpas a todos los que nos estén viendo porque la situación quizá me sobrepasa un poco, pero bueno, como estaba diciendo, para nosotros es muy importante, aunque sea en este último día, el traspasar estas puertas y tener la voz dentro de Canal Nou. Me gustaría hacer una reflexión sobre lo que ha pasado, ¿no?
creo que nuestra voz ha sido al fin y al cabo una de las tantas que se ha callado durante estos años. Y lo peligroso quizá fue que bueno, antes han sido otras voces, como Salve el Cadañal, como todos los problemas con la ley de la dependencia, esos colectivos luchando por recibir las ayudas, últimamente con la asociación de hipotecas. Pero quizá lo peligroso fue que un hecho tan dramático y tan contundente como el nuestro, que provocaba 43 muertos, no hiciera reventar toda esa burbuja de verdad oficial que nos estaban contando y que a duras penas pues se lograba transmitir la realidad a los ciudadanos. Fue un hecho muy dramático. Esas 43 muertes ni siquiera nos hicieron a todos, ¿no?, como sociedad y como periodistas despertar de la realidad. Para nosotros fue muy doloroso que durante esas primeras horas que siguieron al accidente, cuando, por ejemplo, mi hermana todavía estaba en la cama del hospital o cuando otros compañeros estaban enterrando a sus seres queridos, ya a las pocas horas del accidente, esos días siguientes, la verdad oficial que se transmitía desde esta casa eran esas palabras: accidente imprevisible e inevitable, que a los días siguientes fueron también la versión oficial que se instauró en la comisión parlamentaria y que fue digamos, la consigna del gobierno. ¿Cómo se consigue en una sociedad en la que creemos que es democrática, sociedad de derecho, donde todos creemos que lo que se nos va a contar está protegido por la ley de libertad de prensa? ¿Cómo? Perdona, anem a continuar, anem a continuar parlant. La porta principal està tancada. És la manera que té Beatriz Garrote, és la manera que té Beatriz Garrote d'entrar en estos moments, la presidenta de l'Associació de Víctimes del Metro del 3 de juliol de 2006, a un plató d'un mitjà públic de ràdio televisió valenciana, la qual cosa és lamentable. Absolutament ignominiosa, i jo crec que és el símbol... Nosaltres no devem de donar valoracions, però això és indignant. Que se analizó en la primera instrucción es: el tren iba rápido, a esa velocidad descarrila, la culpa es del conductor. Eso fue todo lo que se ha investigado. Beatriz, vas a tindre tot el temps que vulguis en Canal 9 per explicar-ho. Vas a tindre tot el temps que vulguis, perquè m'acaben de dir que Paco Telefunken diu que no tanca Canal 9. Ah, no? A mi m'havien convidat així per vindre a Forre a fer una espècie d'informe i dir què es pot fer així perquè el dia que tinga que fer-se tallar-se la Canal 9. O sigui, tu no has vingut avui a tallar Canal 9, la emissió de Canal 9? Jo no. I com no ha vingut, i a més això, per el que que tinga, jo prenc la decisió unilateralment de dir me'n vaig per a casa i això no està allà avui. Tu te'n vas a casa? I això no està allà per mi. Però tu per la pressió un poc, no? I la veritat és que suposo que eres ara mateix la persona que tenia més pressió de totes les que estaven a dins, més que la policia. És que, d'alguna manera, i parlant un poc en termes ja de pel·lícules, eres el verdugo, no? Com la pel·lícula de Luis García Berlanga. Venies així a apagar esta televisió, Paco. Jo no ho entenia així, però possiblement em dóna consciència i no vull que s'apagui. O almenys per mi. Està clar? Aquesta informació no la tinc. Hòstia, Paco, vols dir? Ha vingut una altra persona que va fer el teu paper? No. D'això, aquesta informació no la tinc. Mira, este caso aquí. Jo aquesta informació no la tinc. I no la puc donar, no la tinc. I a tu qui t'havia buscat per a que vingueres a fer esta faena, Paco? Això tampoc t'ho puc dir. Però, si m'ho permetissis. Però ha sigut de la Generalitat? Ha sigut un alt càrrec de la Generalitat? Jo no sé qui, o sigui, una persona que em coneix a mi, no sé a la seva volta qui li ho haurà dit. Per un costat, em consideren un professional que pugui tenir la capacitat de poder discernir entre el que hi ha què és el que s'havia de fer. Però d'ahir a fer-ho, jo no vaig a fer-ho. Però tu sí que venies avui a fer això. A dir el que es podia fer. A dir el que es podia fer. Paco, tu estàs a favor
Paco, tu estàs a favor de que continuï Canal 9? Això és una problemàtica que tindreu que vosaltres aclarir. No, però tu com a valencià, Home, evident. com a un veí de Gata de Gorgos, Estic- a tu què te'l sembla que Canal 9, per exemple, d'ací uns moments acabe la seva emissió després de 24 anys Jo d'història? estic demostrant que vull que continuï, no? La meva actitud quina és? Ja pots tallar i... T'has sentit mal ahir dins, veritat, en companyia de la policia? No, els homes són molt amables. No, però me referís que és que has estat ahir com custodiat, pareixia que estaves com tancat. Si és possible ja prou, ja té prou informació, no? Home, sí, m'alegra que digues que te'n vas a casa, que te'n tornes al teu poble. Això és el que va saber, vale? Gràcies. T'ha cridat la teua dona, t'han cridat del teu poble, t'ha cridat família, t'han cridat amics per a dir-te Paco, què vas a fer? No. Segur que no? No, perquè casualment m'he deixat el telèfon a casa. Fica't. És una decisió pròpia, personal, i no vull que afecti ningú. O sigui, no vull que afecti. Jo venia així a veure què hi havia així, perquè clar, jo és la primera volta que estic així. No sé les coses com són, quina envergadura tenen, quina dimensió, què s'havia de fer. Paco, tu, en el desplegament que s'ha muntat així, venia policia, jo no n'he vist més en la vida. Tu creus que venies només a fer aquest estudi? No venies a desconnectar esta televisió? Jo t'he dit que jo no volia desconnectar-la, perquè estic en contra d'això. I el resultat és este, ¿vale? Prou? Entonces, te'n vas a casa? Arreplegues els trastos? No tinc trastos. Tenixes per ahir? Claro. T'acompanyem. Bueno, tu eres Pepe, el nebó de Paco. Què és, que al final heu recapacitat? Heu pensat que això no era una faena que vos tocava fer? Nosaltres treballem en electrònica i treballem en tal, però no estem per aquestes coses. Vos ha sorprès la reacció de tota la gent que treballa així en Canal 9, de... No sé, jo crec que ha hagut una repercussió molt forta, no? És sempre així? Sí, aquesta l'eixida. Vos ha sorprès? Això, quan estem més tranquils un dia, ja pot parlar. Vale? Si em permetiu ja, quan seguim gravant, com eixim? Ja, és una situació de molta pressió la que heu viscut, veritat? Com eixim així? Sí, per així. Vos acompanyem. Està ja l'eixida, però, claro, crec que està tancada. No sé si vos l'obrirà. Bueno, este és Paco. Bueno, ells és que se'n volen anar. O sigui, que se'n van a casa i els agradaria que els obriguin la porta per eixir. Bueno, vale, però bueno. Bueno, però que se'n volen anar, estas persones, espera. Vale, pues bueno. Quina papeleta, Pepe? Bueno. Estás fotut, Nos hace gracia a nosotros también. No, a nosaltres no mos fa gràcia a ningú, la veritat. A que no? Sí, esperamos que nos espera. Bueno. Clar. Ahora te llamo, No, jo m'has quedat... Jo he vingut en un cotxe d'estos, i me'n vas, agafar en taxi. Ah, que havies vingut en un cotxe de la policia autonòmica, tu vos havien portat ells. Bueno, Paco, que vagi bé, te'n tornes a Gata. Pepe? Gràcies per atendre. Que vagi bé. Gràcies. Bon dia. Que tingueu bon dia. Adéu. Com han pogut comprovar des de fa més de 6 hores, els treballadors d'esta casa de Radiotelevisió Valenciana, la televisió pública i de tots, no han deixat de retransmetre en directe la situació tan crítica que estem vivint en aquests moments en esta casa, la de nosaltres i també la de tots els valencians. Centenars de treballadors ens hem acostat fins a aquestes instal·lacions de Burjassot per a poder contar-los minut a minut el que està passant.
com les autoritats, per decisió de la Generalitat Valenciana, estan tractant de posar fi a 24 anys d'història de Radiotelevisió Valenciana, la televisió de tots els valencians. No només així, a esta televisió pública, sinó també a les delegacions d'Alacant i de Castelló i a la nostra ràdio, a la ràdio pública valenciana. Des de cada punt, els nostres companys, durant esta llarga i dura matinada, també els estan contant el que suposaria este tancament. Com han vist, hem rebut el suport de diferents partits polítics, de gran part de la societat civil, que s'oposen també al tancament d'este servici públic, i com veuen en aquestes imatges, el nostre compromís és informar-los sense descans de tot allò que està passant realment dins i fora d'aquestes instal·lacions. Ja sabem que el jutjat d'instrucció número 1 de Paterna ha decretat aquest desallotjament, un desallotjament que en principi ha de ser de forma voluntària, però que si no és així serà a través de la força policial, i el que volem fer és eixir fora d'estos estudis. Anem a les portes d'este centre de Burxassot, on està el nostre company Rafa Molés. Rafa, conta'ns quina és la situació que teniu ahir ara mateix. Bé, el primer que volem dir-vos és que l'apagada de Radiotelevisió Valenciana, l'apagada de Canal 9, ja ha començat. La gent, els treballadors que estàvem en aquesta zona del centre de producció de programes de Burxassot, hem estat seguint tot el que ha passat esta nit a través d'internet, des dels nostres dispositius mòbils. Bé, des de fa uns minuts, Canal 9 ja no es pot veure a través d'internet. I la notícia que tenim és la que vosaltres acabeu de comentar. El jutjat d'instrucció número 1 de Paterna ha ordenat el desallotjament de Radiotelevisió Valenciana del centre de producció de programes. La policia, com veieu, està prenent posicions i el que voldríem és explicar-vos quina és la situació. N'hi ha 3 portes en aquest edifici. La porta principal en la que estem i en la que pensem que vindrà algun representant del jutjat i més policia, però n'hi ha altres 3. Com se farà aquest desallotjament? Ho desconeixem. El que sí que sabem és que en el moment que els treballadors ens n'anem d'ací, l'apagada de Canal 9 serà molt més fàcil, perquè alguns mitjans de comunicació que estan ahí fora informant del que passa ens preguntaven si els treballadors estaven atrinxerats. Bé, res més lluny de la realitat. Els treballadors de Canal 9 el que estaven és ocupant el seu lloc de treball i, per tant, mentre ocupaven aquest espai, no n'hi havia altres persones alienes a aquesta empresa que pogueren ocupar-lo per a altres menesters com l'apagada. En aquest sentit, el que ens comuniquen també és que el PSPB acaba de demanar al Tribunal Superior de Justícia que paralitza aquesta ordre, que paralitza l'ordre de desallotjament per el dany irreparable, el dany molt greu que es faria a la societat valenciana si aquesta ordre s'acaba executant. Nosaltres no podem dir altra cosa que mantindre la filosofia que hem tingut fins ara. Si ens desallotgen, si els treballadors se'n van d'ací, nosaltres sols haurem perdut, com hem dit des del primer dia, un lloc de treball. A partir d'ahir, fora, en el carrer, els ciutadans hauran perdut un servei públic essencial que ja mai tornaran a veure. I el que anem a fer ara és tornar a l'exterior de les instal·lacions de Burxassot, perquè estem molt pendents d'una ordre de desallotjament d'esta casa, una ordre que podria ser forçosa, i sí que anem a l'exterior amb el nostre company Rafa Molés a veure què es pot contar. Quina és la imatge ara mateixa? La imatge és que cada volta hi ha més gent així, fent una barrera ciutadana, improvisada, i que la policia, i ara mateix podem veure un nou cotxe circulant per l'interior de les instal·lacions, envolta tot el perímetre de l'edifici. Resulta estrany, abans parlava per telèfon un company de la televisió grega, que tots recordem les imatges aquelles imatges tan impressionants en la Unió Europea d'una policia desallotjant un plató de televisió pública. Els hem de dir que els responsables del tancament, el Consell està reunit avui de manera excepcional en Ibi, a molts quilòmetres d'ací, a molts quilòmetres d'on sol, però habitualment, i que nosaltres no podem tindre una càmera allí senzillament perquè no podem traure càmeres d'ací. No podem traure càmeres de Radiotelevisió Valenciana. El més lluny que podem arribar és en esta càmera que ens estan veient, en esta càmera que arriba apenes fins a la tanca. Desgraciadament, tenim la sensació de que esta càmera serà també la primera que puga veure a aquesta policia, a aquesta comissió judicial que vinga per a executar aquest desallotjament que sembla, per l'ordre que s'ha dictat, que podria ser imminent. Eixa feina ja l'heu fet. Molt important. Molt important, sí. És que anem a connectar amb el nostre company Rafa Molés, que saben que està als exteriors d'estos estudis, perquè sembla que té alguna cosa que contar-nos. La policia està a punt d'entrar, Rafa? A veure, el que han vist és que la policia que ha estat vigilant des de nit la porta principal de Radiotelevisió Valenciana, del centre de producció de programes de Burxassot, discretament ha abandonat esta porta principal.
Només 2 agents se queden així, els altres han anat a poc anant cap a la part de darrere, a la que desgraciadament, i degut a les condicions en les que ens ha tocat treballar esta nit, no podem accedir en esta càmera. El que ens diuen alguns companys és que n'hi ha almenys 30 agents en l'edifici que discretament estan ocupant-lo per a procedir a aquest desallotjament. La veritat, nosaltres no els hem vist, però sí que està clar que la policia ha abandonat així. Tots els agents que n'hi havia en la part principal se n'han anat per la porta de darrere del Centre de Producció de Programes de Burjassot, per la porta de darrere, com sembla que es fan aquestes coses. Aplaudiments espontanis. Tenim imatges ara mateixa del corredor, d'un dels corredors de Radio Televisió Valenciana, que dona el control des d'on estem fent este programa especial. Ahí veiem tots els companys i companyes d'esta casa esperant des de fa hores un tall, un negre que no desitgem, que no volem, al qual ens resistim i que sembla, malauradament, sembla inevitable. Ahí veuen la complicadíssima sala de màquines servei d'esta casa. En aquestes màquines està tot, la informació, el contingut, la possibilitat de que vostès vegin televisió des de la seva casa, televisió en valencià. I estan els nostres companys treballant en un dia tan complicat com avui. No hem dormit. Estan informant que ja venen en estos moments, ahí poden veure aquestes imatges en directe que tenim des del corredor. Veiem com en estos moments estan accedint. Sembla que també volien fer una última valoració. Ignacio, comenten. D'acomiadar-se, jo també vull acomiadar-me dels companys i les companyes de Radio Televisió Valenciana amb els que he passat les últimes 12 hores, però també les últimes 3 setmanes i mitja. I ho sabeu. Però no sols jo, no sols nosaltres, sinó moltíssima gent. El poble valencià ha passat amb vosaltres 3 setmanes i mitja. Uns eren més escèptics i altres menys. Segurament molts no s'ho creien. Però per ara no sé el tancament de la Televisió Valenciana, el poble valencià va demostrar que la vol. Per favor, anem a escoltar què està passant en el corredor. Este gobierno es una merda! No teniu vergonya! No teniu vergonya! No teniu vergonya! No teniu vergonya! Control central. Estan en control central. És control central, direu. Control central, va, volem fer cap avant. A veure si es carrega tot l'arxiu històric. De acuerdo. ¿Pasa a quedar así? Es una orden de desalojo. Entonces tenemos que abandonar. Sí, sí. ¿Y ustedes van a ir al negro? ¿Van a fundir al negro esto? No sabemos todavía. No sabes. O sea, se queda funcionando vamos solo. A desalojar esta zona. Y nos vamos al estudio y nos despedimos. Vale. ¿Es así? Muy bien. Entonces vamos hacia el estudio. Muy bien. Muchas gracias, muy amable. ¿Qué opina usted de esto? Buenas tardes. No, yo no. ¿Qué opina usted? Por favor. ¿Usted tiene una opinión personal? No. Los medios de comunicación que estamos no puedo hacer, por favor. No, tienen que desalojar, por favor. Tienen que desalojar. Tienen que desalojar, por favor. Sí, por favor. Le estoy preguntando con toda educación. Vale, muy bien. Y nosotros estamos cumpliendo poco a poco y déjenos despedirnos de nuestro hogar durante 23 años. Se me dejaba aquí el
comentarme qué está pasando ahí? Jorge, ¿qué está pasando?